un Mundial i 2 Eurocopes. I jo crec que són títols claus i molt importants a la teva trajectòria. Sí, no, i tant, i orgullós d'haver estat a la selecció tants anys i encara ser-hi i lluitar per aquests títols. O sigui, era impensable anys enrere que la selecció pràcticament des del 64 no s'havia guanyat res i una mica ha passat com al Barça, que quan no creien en nosaltres, quan la gent hi havia moltes crítiques, doncs això s'ha revertit. Estem en una situació ara mateix que es disfruta jugant, que vas a la selecció amb la il·lusió d'aconseguir un altre repte que és guanyar la Copa Confederacions, un altre Mundial. Home, doncs imagina't, no? Era impensable el 2006-2007 que tinguéssim aquesta trajectòria, i content també perquè realment a la selecció també m'han cuidat molt, han cregut molt en mi, des del Camacho, l'Iñaki Sáez i sobretot el Luis Aragonès. El Luis Aragonès és el que una mica canvia el meu xip com a futbolista professional i em dona una importància absoluta dins de l'equip, una confiança brutal, i guanyem aquella Eurocopa on també em nombren millor jugador i això fa que la confiança estigui pels núvols. Llavors, a partir d'allà és quan hem aconseguit o s'ha aconseguit la majoria de títols que aquí veiem. Les copes no hi són, les de la selecció espanyola, però hi ha una cosa que segur que et sona. Agafa-la, posa-la. Senyera, no? Perquè està guardada aquí al Museu del Barça. Està aquí guardada al Museu del Barça. Molt bé. Veus? Quins records tens d'això? Mira, aquesta imatge la tinc molt present. Home, doncs molts. Pensa que a l'Ariana i la Marta i els de la Colla, el Justri i el Ruben i el Xolo, els dic sempre que quan arribem a les finals i tal, que m'agradaria sortir amb la senyera i estan jugant amb la selecció espanyola. Penso que és un tema de normalitat i de sentir-me català i ho vaig pensar a l'Eurocopa del 2008, no va poder ser i al final la vam treure al Mundial. Vam venir a Sud-àfrica la majoria de la colla i al final la vam treure allà, així que content i orgullós de portar la senyera on anem, ja sigui al Barça o sigui amb la selecció. És una espineta que et pot arribar a quedar clavada el fet de dir no he pogut disputar partits oficials amb la selecció catalana, no poder arribar a disputar una Eurocopa? És que és una hipòtesi que ara a l'esportista català no la contempla, perquè això ja no depèn de nosaltres. Ens pregunten a nosaltres, els esportistes, i tenim poc a veure. Anem a veure com depara el futur. No sé, ja ho veurem. És tot parlar d'hipòtesis, evidentment, clar que sí. Pot passar en un moment determinat que la cosa canvi a nivell polític, però després ja... Jo crec que passaran molts anys. Han de passar molts anys. I jo tenint 33 anys jo crec que no viurem de cap manera. Vull dir que són hipòtesis i és difícil per un esportista català parlar d'aquests temes perquè realment no ens pertoca a nosaltres, sinó als polítics en aquest cas.